L'any 1914, Catalunya comença una nova etapa, una fita històrica en el seu camí cap a l'autogovern. El 6 d'abril d'aquell any es constitueix la Mancomunitat de Catalunya, el primer òrgan de govern propi després de 200 anys. És la conseqüència d'un llarg procés històric que arrenca amb la Renaixença a les primeres dècades del segle XIX. Aquest catalanisme, fortament arrelat en la història i la cultura, fa un pas cap a la política al tombant de segle. El triomf del catalanisme polític desperta l'entusiasme al país, però també l'hostilitat dels militars, un grup dels quals, l'any 1905, assalta les redaccions de la revista satírica Cucut i del diari de la Lliga, La Veu de Catalunya. L'atac fa néixer un gran moviment d'indignació que cristal·litza en la unió de tots els partits catalans en una gran candidatura, la Solidaritat Catalana. En aquest context, l'any 1907 és elegit president de la Diputació de Barcelona Enric Prat de la Riba. Nascut a Castellterçol l'any 1870, advocat, fundador de la Lliga Regionalista i director de la Veu de Catalunya, serà l'home decisiu no només per dotar el catalanisme d'un programa polític a través del seu llibre La Nacionalitat Catalana, sinó perquè assoleix la unió de les quatre províncies catalanes en un sol òrgan, la Mancomunitat. Des de la presidència de la Mancomunitat, Prat demostra que és un líder capaç de modernitzar, educar i construir un país i compta sempre amb els millors experts i col·laboradors, fossin quines fossin les seves idees, i traça plans i crea institucions destinades a perdurar. Cent anys després de la Constitució de la Mancomunitat, l'obra que es va fer en uns 10 anys escassos continua present en totes i cadascuna de les quatre demarcacions catalanes. Als pobles i ciutats trobem escoles, biblioteques, carreteres i camins, escoles tècniques o centres assistencials creats per la Mancomunitat. Cent anys després, la seva herència s'estén per tot el territori català. Continuen en actiu obres i serveis creats per la Mancomunitat que es van destinar al conjunt dels ciutadans de Catalunya. El paper de la Diputació de Tarragona va partir d'un convenciment ple de que calia donar aquell pas endavant. I, per tant, des del territori del sud van veure en aquella oportunitat una excel·lent ocasió per a fer que el sud fos país de cap a cap. I, per tant, em consta, perquè la documentació i tot el que disposem dels arxius de la pròpia Diputació avalen aquesta tesi. Dels primers territoris vam ser pioners en tenir la Biblioteca Popular de Valls, la Biblioteca Popular del Vendrell, l'Escola de Renovació Pedagògica de la Masó i, per altra banda, un tema molt important en aquells temps, el Delta de l'Ebre, en les zones deltaiques d'Europa, era on hi havia més malalties i més paludisme. I el pla de sanejament del Delta de l'Ebre va ser un element cabdal de la feina que la Mancomunitat va fer en el nostre territori. Un altre dels grans eixos de l'obra de la Mancomunitat és la promoció de la cultura, que es concreta en la construcció de biblioteques. A la circumscripció de Tarragona se'n construeix una a Valls, el 1918, seguint el model de l'arquitecte Lluís Planes, que estava inspirada en els temples clàssics grecs i romans. Després de ser restaurada, actualment acull un espai polivalent que s'utilitza com a sala de conferències. Dos anys després se'n construeix una altra al Vendrell, seguint un model diferent, el de l'arquitecte Ramon Puig, d'inspiració renaixentista. Situat al capdavall de la Rambla, l'edifici té dues portes d'accés magnificades amb un gran frontó triangular, sostingut per columnes jòniques. L'edifici acull actualment la seu del Patronat de Cultura i l'àrea d'educació del municipi. Les biblioteques populars van quedant petites per la seva tasca a mida que augmenta el nombre de lectors i es multiplica el volum de llibres i l'espai necessari per tots els serveis que presta un centre d'aquestes característiques. Però els edificis han estat reutilitzats per seguir prestant diferents serveis a les seves poblacions. Al poble de la Masó, a l'Alt Camp, l'escola va ser itinerant durant l'últim terç del segle XIX. A falta d'un edifici propi per fer-ne escola, l'Ajuntament llogava cases deshabitades que tinguessin espai suficient per fer classe i perquè hi pogués viure el mestre. Però en arribar a la Mancomunitat, l'Ajuntament es presenta a un concurs públic per a la construcció de noves escoles. Entre els 14 projectes presentats, el de la Masó és escollit perquè reuneix totes les condicions exigides. L'escola es construeix i se li va posar el nom de Til·lers. L'any 1918, al primer curs de l'escola, s'hi matriculen 53 alumnes. Des d'aleshores ha continuat tenint vida escolar. No obstant això, a finals del segle passat, la baixa de la natalitat i les reformes educatives, que obligaven els alumnes més grans a estudiar fora, redueixen el nombre dels escolars a 5.
Llavors, la inspecció vol tancar el centre, però l'acció de l'Ajuntament i dels pares aconsegueix evitar la clausura. Avui, a l'escola Til·lers, hi ha 14 alumnes, 8 a la classe dels petits i 6 a la dels grans, i cursen des de P3 fins a 6è de primària. Pel que fa a la restauració de monuments, la Mancomunitat dona un impuls important a la restauració del monestir cistercenc de Santes Creus. Igualment, restaura el forn ibèric de Fontscaldes, situat a prop de Valls. La construcció del celler de Gandesa la decideixen tres amics un diumenge al matí sortint de missa. Estan molt indignats perquè sovint els empresaris que els compren el raïm el rebutgen el producte o els fan esperar, i mentrestant se'ls malmet. Després, ja amb menys qualitat, els el compren a baix preu. Per tant, decideixen agrupar-se i fer un celler del qual ells en siguin propietaris. Molta gent del poble treballa gratuïtament en la construcció del celler. Un home que té un cavall i un carro va de nit a l'estació de tren de Móra la Nova, que es troba a 25 quilòmetres de distància, a carregar totxos i material perquè de bon matí siguin a l'obra. El celler de Gandesa, construït per César Martinell, té una cobertura ondulant formada per voltes de maó, la típica volta catalana, que descansa directament sobre els arcs parabòlics de l'interior. Les portes i finestres són de maó vist. Dos dipòsits d'aigua coronen el celler com si fossin torres. En aquest edifici només s'utilitza maó. El sindicat del Pinell de Brai també el fa a Martinell. Els cooperativistes hipotequen camps i cases per poder fer la construcció, que volen que sigui monumental i superi la que ja s'està construint a la població veïna de Gandesa. Encarreguen un fris per la façana al pintor i ceramista Xavier Nogués. Però després se'ls acaben els diners i es veuen obligats a fer retallades. Decideixen prescindir del fris de Nogués, però Martinell no vol parar la fabricació de les ceràmiques, que troba fantàstiques, i les fa acabar sense que els promotors del celler ho sàpiguen. Quan són acabades, una nit les porta al celler sense dir-ho a ningú i les amaga. Després ve la Guerra Civil i el Pinell queda enmig de la Batalla de l'Ebre. Els nacionals ocupen el celler i el converteixen en polvorí. Molt després de la guerra, Martinell torna al poble i s'endú una agradable sorpresa quan comprova que les rajoles ja són col·locades a la façana del celler. Els gestors del sindicat les havien trobat i les havien col·locat a la façana 28 anys després que fossin construïdes. De l'herència de la Mancomunitat, que encara avui és visible, destaca com un dels elements més importants l'escola industrial al carrer Urgell de Barcelona, en un ampli recinte que ocupa quatre illes de l'Eixample, en un solar on abans hi havia hagut la fàbrica tèxtil Batlló. Posteriorment s'hi instal·la l'escola elemental del treball, la de bibliotecàries, la d'agricultura, els estudis comercials, vells oficis i infermeres. L'Escola del Treball és també la suma de moltes voluntats, de moltes iniciatives vinculades en la professionalització. No només des d'una vertent dels oficis primaris, sinó fins i tot dels oficis més especialitzats. Per tant, hi ha la comunió de tota una sèrie d'institucions pensades, l'Escola d'Arts d'Oficis, per exemple, pensades en aquesta voluntat reactivadora del treball, però sobretot en el seu context social i en el seu context econòmic hi ha també una clara voluntat de mà d'obra especialitzada en sectors que eren emergents també. Hi ha unes necessitats que són infraestructures bàsiques i formació de capital humà que l'Estat espanyol ignora absolutament, no? Simbòlicament, a veure, hi ha a Barcelona, la Universitat de Barcelona, la Gran Via, entre Balmes i Aribau, que són dos mansanes de l'Eixample. Molt bé. Una universitat que té uns aspectes, evidentment, positius, acadèmics, etc. Però què fa la Mancomunitat? Fa el que se'n diu Universitat Industrial, que és el carrer Urgell, que no són dues mansanes, sinó són quatre mansanes, on hi ha ensenyaments d'això, l'agricultura, la indústria, la telefonia, els serveis, i tot, i l'Escola del Treball i l'Escola de Mestres, diguem-ne. És a dir, la idea de que per l'economia i per les empreses i pel país la formació, el capital humà és important.
L'Escola del Treball va tenir, doncs, sens dubte, una feina d'equip que segurament va cristal·litzar a partir del senyor Rafael Campalans. Rafael Campalans segurament en va ser la verdadera alma mater, però no l'únic. A partir d'ell, doncs, hi va cristal·litzar també tot un seguit de col·laboradors més immediats al respecte que la varen fer possible. L'any 1921, la Mancomunitat crea el Servei Meteorològic de Catalunya, que s'instal·la al pis superior de l'edifici del rellotge de l'Escola Industrial. Des d'allà, recull i tracta tant la informació aportada pels observadors voluntaris com la que es rep de l'Estat espanyol i dels organismes internacionals que arriben a través de la telegrafia sense fils. Eduard Fontserè n'és nomenat director. La Mancomunitat n'assumeix les despeses de funcionament i instal·lació i el servei queda sota la dependència científica de l'Institut d'Estudis Catalans. L'Escola Industrial, que era tot un teixit, diguem-ne, de pensament i d'acció vinculat, doncs, en certa manera, a la creació i a l'ensenyament d'oficis, aplegava també en el seu conjunt l'Escola de Bibliotecàries, l'Escola d'Infermeries i també, doncs, tota una sèrie d'ensenyaments d'arts i oficis i tota una sèrie també d'institucions vinculades al pensament més estrictament científic, en què hi tenien, doncs, entre d'altres, el professor Esteve Terrades, que era en aquells moments ja una de les veus més autoritzades a nivell europeu en matèria científica. Els catalans actuals continuem estant en deute amb la Mancomunitat. És a dir, cada vegada que un ciutadà català entra i consulta un llibre a la Biblioteca de Catalunya, que pensi que la va crear la Mancomunitat. Cada vegada que algú, doncs, veu el Servei Meteorològic de Catalunya, que pensi que la Mancomunitat va crear el Servei Meteorològic de Catalunya. És a dir, que per tant, 100 anys després, l'obra de la Mancomunitat continua, va ser un pas endavant irreversible en la consciència nacional pròpia dels catalans. Una altra gran obra de la Mancomunitat que ha perdurat està relacionada amb l'atenció a les dones embarassades i amb les condicions per donar a llum. L'any 1884 es comença a configurar el recinte de la maternitat a partir de la construcció d'una nova casa de la maternitat al barri de les Corts de Barcelona. Però són unes instal·lacions pensades només per acollir mares solteres. La Mancomunitat vol obrir les instal·lacions de la maternitat a la majoria de dones que en aquells moments encara apareixen a casa seva amb l'ajut d'una llevadora. Per tal de professionalitzar l'atenció a la maternitat, es crea una escola de llevadores, ginecòlegs i puericultores. Es van contractar a metges ginecòlegs i es van contractar a metges pediatres per tindre un servei 24 hores. Es va equipar tècnicament l'edifici de la maternitat amb els instruments mèdics més moderns d'aquell moment, i això va fer que la mortalitat en els parts en la maternitat, doncs, va disminuir notablement, sens dubte. Hi ha una cosa important que és important des del punt de vista fins i tot estètic, que és això de la Clínica Mental de Santa Coloma, que d'aquests arquitectes, el Rafael Masó, que és una... I és el tema de la salut mental, diguem-ne, de la salut mental pública. Això, bueno, ara és un... que és un tema important, però la salut mental ha estat molt temps arraconat, vull dir, els manicomis, I la Mancomunitat, una cosa que fa és aquesta, és bueno, la construcció i es posa en marxa això de Santa Coloma, que es veu passant per l'autopista, bueno, és un edifici preciós, diguem-ne. El tema dels alienats, el que es volia fer és de que aquests no fos un dipòsit de bojos, sinó que fos un centre de tipus mèdic hospitalari on fossin correctament diagnosticats els diferents problemes mentals que tenien aquestes persones i no solament això, sinó que fossin rehabilitats amb la idea de ser reincorporats a la societat.
de tornar a incorporar-se a la societat i poder ser persones útils i viure doncs, en el medi social normal. La Mancomunitat va posar en marxa el patronat de malalts mentals curats, de tal manera que el pas des del manicomi a la vida, diguem-ne, a la vida social exterior, no fos una cosa sobtada, sinó d'una manera gradual. També va posar en marxa una granja, una granja escola, on aquestes persones, diguem-ne, amb una activitat agrícola, a l'aire lliure, tranquil·la, els hi facilités aquesta rehabilitació. És en aquesta línia que treballen els països més avançats d'Europa, que són Alemanya, Bèlgica i França. D'alguna manera, l'objectiu de la Mancomunitat és situar Catalunya al mateix nivell que els països més avançats d'Europa. Aquesta manera d'atendre, de tractar en les persones malaltes mentals era realment nova, perquè, com els explicava abans, els malalts mentals estaven, diguem-ne, guardats, podríem emplear aquesta expressió, estaven simplement guardats en un edifici, però sense ser considerats realment com a malalts. O sigui, la malaltia mental tenia una consideració de malaltia de l'esperit, i aleshores estaven una mica marginats de les atencions mèdiques. Eren això, persones marginades de la societat. I la Mancomunitat fa un salt conceptual, qualitatiu, molt important en aquest sentit. La Mancomunitat es planteja la necessitat de trobar un local per instal·lar-hi la gran biblioteca que es proposa inaugurar. Una biblioteca que s'havia començat a crear en el mateix edifici de la Mancomunitat al Palau de la plaça de Sant Jaume. I es fixa en un hospital situat en un edifici gòtic del segle XV que ja no reuneix les condicions per acollir un centre assistencial modern, l'Hospital de la Santa Creu. La Mancomunitat diu, hem de fer una biblioteca, una gran biblioteca, molt bé. Hem de fer també de petites, i en fa dos o tres. Dos o tres, no 50.000, sinó dos o tres. Però, esclar, són molt importants perquè són el precedent del que tenim ara, diguem-ne, no? Podem considerar que Eugeni d'Ors és un dels impulsors i un dels teòrics de l'obra cultural i política de la Mancomunitat. Només cal recordar el paper que té Eugeni d'Ors en la futura creació de la Biblioteca de Catalunya. Que Catalunya diu, Barcelona necessita una biblioteca nacional, amb la màxima ambició. Barcelona no pot ser una capital europea si no disposa d'una biblioteca oberta a qualsevol ciutadà de la ciutat. La Biblioteca de Catalunya s'inaugura el 1914, quan ja té 25.000 títols i 47.000 volums, gràcies a l'adquisició d'algunes col·leccions privades, com la de Marià Aguiló, o les importants donacions d'Isidre Bonsoms, Antoni Aulèstia i Jacint Verdaguer. Actualment continua sent la biblioteca de referència per a investigadors i estudiants i disposa de 3,7 milions de volums i 61 quilòmetres i mig lineals de prestatgeries de llibres. Una de les preocupacions més importants de la Mancomunitat i de Prat de la Riba i dels homes de Prat de la Riba, com pot ser en Joaquim Folch i Torres, que en aquest cas hi juga un paper molt important, és el de l'arqueologia, la del patrimoni en general. Parlem d'arqueologia, parlem del llegat d'Empúries, parlem de la importància que es dona a les excavacions dels primers anys d'Empúries, o parlem, per exemple, de la recuperació de les pintures de les valls d'avui, de la pintura romànica que, feliçment, es va traslladar al Museu d'Art de Barcelona. Pel propi aprofitament d'aquell edifici, situat emblemàticament al cim de Montjuïc pel Museu d'Art de Catalunya, penso que va ser una idea, diguéssim, no només apta
per reunir-hi tot el que era el patrimoni nacional del país, amb seu a Barcelona, sinó demostrar simbòlicament una determinada manera d'entendre la cultura. Podríem destacar-ne també en l'aspecte cultural la creació de l'Institut del Teatre, un centre també en aquell moment especialment novedós arreu de tot el que és l'estat espanyol i que fins i tot encara en els nostres dies és l'únic centre arreu de l'estat espanyol i dels pocs a escala comunitària doncs, dedicat a l'estudi de l'art, la dansa i el teatre en general. També potencia les instal·lacions de l'Institut d'Estudis Catalans per convertir-lo en el gran eix de la investigació científica de la cultura catalana. L'herència de la Mancomunitat també inclou el pensament, l'obstinació i la manera de fer i actuar del seu president Enric Prat de la Riba. A Castellterçol es pot visitar la casa on va néixer i va morir. Es tracta d'un habitatge rural benestant, al centre de la població, que té restes del segle XVII. La família el va cedir a la Generalitat. Amb espais fidelment conservats i d'altres de nova ambientació, es pot veure com era la vida del polític i també la d'una casa rural benestant de principis del segle XX. Els 20 diputats que teníem en el territori que acudien a l'Assemblea de la Mancomunitat, doncs els reivindico com a grans diputats que van tenir el coratge d'entendre que el país, després del 1714 al 1914, tenia una gran oportunitat. I aquesta gran oportunitat la van saber veure, la van saber entendre, la van compartir. Avui, 100 anys després de la Constitució de la Mancomunitat de Catalunya, podem considerar-nos hereus d'aquella generació que va somiar un país i que es va proposar el repte de construir-lo.